Anem a començar. La veritat és que em toca a mi el paper. Jo soc Ferran Archilés, soc el codirector de la col·lecció Adesiara. Em toca a mi fer la funció de presentador de l'acte i, segons m'ha dit Vicent Flor, el director del Magnànim, que faci jo la funció institucional, que és una funció per a la qual estic absolutament no dotat per a representar a qualsevol institució o a mi mateix. Però, com em toca fer-ho, ho faré en aquest sentit. Començaré agraint, evidentment, al Movim que ens hagi permès estar ací per a presentar el llibre de Joan Martí i agrair, evidentment, a la institució Alfons el Magnànim que ha permès la possibilitat d'organitzar aquest acte i, globalment, la possibilitat d'haver pogut editar aquest llibre. En aquest sentit, vull, evidentment, personalitzar en Vicent Flor, com a director de la institució Alfons el Magnànim, la cobertura que ens ha donat per a l'acte, la cobertura que ens ha donat per a la possibilitat d'aquest llibre i la cobertura que ens ha donat per a començar aquesta col·lecció de llibres que arranca ara, que arranca amb aquest primer volum. Jo soc un dels dos codirectors de la col·lecció, juntament amb el professor Ismael Saz, que és també el director de l'Institut d'Història de la institució Alfons el Magnànim. No ha pogut vindre avui, per tant, parlaré en el meu nom i també parlaré en el nom, per tant, d'Ismael Saz com a codirectors d'esta col·lecció. Molt breument, vull fer només dos comentaris, un a propòsit de la col·lecció i un brevíssim comentari a propòsit del llibre abans de presentar i donar la paraula als verdaders protagonistes de l'acte. Simplement al dir que presentem avui la col·lecció i que arranca a presentar-vos una col·lecció de llibres d'història fonamentalment contemporània, en la que anem a intentar combinar treballs d'història del País Valencià i específicament treballs d'història de la transició. Este és el primer absolut, perquè és el número 1 de la col·lecció, és el primer que tracta qüestions relatives a la transició i tenim ja preparats diversos llibres més també sobre el període de la transició que aniran veient la llum al llarg d'enguany o també de l'any que ve. La col·lecció tindrà també llibres d'història de temàtica més àmplia, de temàtica general, temàtica espanyola globalment, d'història contemporània, i també, i aquesta és una qüestió que voldria destacar, la col·lecció comptarà amb una política de traduccions molt intensa. Vull molt especialment agrair a la institució Alfons el Magnànim que hagi permès que puguem tindre traduccions perquè en aquest moment de moltes dificultats econòmiques del més complicat que hi ha és poder fer traduccions de llibres perquè sempre traduir és car i ens permet poder tindre estudis que no han sigut traduïts i específicament que no han sigut traduïts al valencià. Aquesta col·lecció, Adesiara, és una col·lecció compromesa amb l'edició en valencià i les traduccions que anem a fer, que estem ja fent, estan en valencià. Tenim, per exemple, per posar-vos un parell d'exemples, una obra de la millor historiadora del gènere, Joan Scott. Tenim ja traduït un volum d'història del gènere, que no s'ha traduït mai, no hi ha al valencià, directament és que no s'ha traduït tampoc al castellà i està només en l'edició original en anglès. Tenim obres d'història i de teoria de la història, tenim obres com Alain Corban. Alain Corban és un dels millors historiadors de la història cultural que hi ha a Europa i està totalment inèdit en valencià, no s'ha traduït mai res en valencià, malgrat ser un dels millors historiadors catedràtic d'història cultural a la Sorbona. Tenim també previstos una sèrie d'obres, per exemple, una de les millors històries del neoliberalisme, un llibre que esperem que es diu Mestres de l'univers i que és una crítica precisament al funcionament del pensament neoliberal i a les polítiques en l'època tant de Margaret Thatcher com de Ronald Reagan, d'un autor que és Daniel Steadman Jones, i per una casualitat d'aquestes coses que passen i perquè hi ha famílies que són molt productives, resulta que anem a traduir també un llibre del pare d'este senyor, que és el gran historiador Garth Steadman Jones, que és autor de la biografia de Karl Marx, que s'acaba de publicar i que eixirà també. Ja veurem si finalment en la col·lecció Adesiara, ja que és una biografia, apareixeria finalment en la col·lecció de biografies. Però vaja, com veieu, traduccions, llibres de temàtica valenciana, llibres de temàtica espanyola. La col·lecció és tan ambiciosa com podrem concebre-la. Ara ja només ens falta lectors, així que segons vaig iniciant, si vos aneu animant, ens vindria francament molt bé. Dit això, simplement jo voldria fer un brevíssim, 2 paràgrafs a propòsit de Socialistes d'un país imaginat, el llibre de Joan Martí. Només vull assenyalar, perquè ja parlaran tant Albert com Vicent ja parlaran d'aquestes qüestions, però sí voldria dir des de la meva pròpia condició d'historiador que es tracta d'un treball que té darrere una investigació de tarannà acadèmic. Això ha nascut d'uns estudis universitaris, no és un desahogo,
no és un assaig fet més o menys informat, però simplement no, així el que hi ha darrere és una investigació, un treball fet amb testimonis, amb fonts d'arxiu, un treball fet amb documentació per a justificar allò que es diu. Historiar el temps present és molt arriscat. De tots els temps històrics possibles és el més complicat d'historiar, perquè evidentment hi ha protagonistes, perquè evidentment hi ha memòries vives, perquè evidentment la història oral, que és també una de les parts importants de l'elaboració d'aquest llibre, implica sempre una complexitat que de vegades altres fonts no tenen, però Socialistes d'un país imaginat és un llibre arriscat, s'ha arriscat a fer-lo, és un llibre valent. Conta la història d'un partit, d'un projecte, és un projecte parcialment frustrat i parcialment reeixit, és un projecte en el que finalment, el final de la història és l'absorció del PSPB, la fusió del PSPB amb el PSOE. No estava escrit que haguera de ser esta la trajectòria del partit, és la que va ser, això va tindre costos, això ha tingut beneficis. Joan el que ha fet és comptar amb rigor, amb el suport de la documentació, torne a dir-ho, d'arxius personals, d'arxius institucionals, tractant de reconstruir coses de les quals de vegades no sempre queda la documentació, que la proximitat temporal faria creure que hi ha i que en canvi ha fet falta construir. El que és la meva intervenció no vull acabar-la sense fer una reflexió estrictament de tarannà personal. Jo no sé si el que ara vaig a dir, seré molt breu, li farà gràcia a l'autor que ho diga, però ho diré de totes maneres. Este és un treball que està construït sobre la base d'un treball acadèmic, però este llibre existeix per la voluntat obstinada de l'autor d'investigar. Este treball se va fer sense cap ajuda econòmica, cap beca. No hi hagué cap possibilitat de desenvolupar este treball i els viatges, l'enregistrament de les entrevistes, les fotocòpies, comprar llibres, la gasolina, s'ho va pagar tot, del primer euro al darrer, l'autor perquè va voler, per la pura satisfacció i el compromís d'investigar. Evidentment, l'objectiu final haguera sigut poder continuar la investigació i que fora també, no esta, que és una investigació tancada, sinó que haguera pogut ser com una tesi doctoral. A mi m'agradaria animar a l'autora que, si poguera ser, d'alguna manera, contemplar la possibilitat de seguir investigant per a fer una tesi doctoral. El que sí que no podia ser de cap manera és que aquesta investigació se quedara en un calaix. Estava en un calaix perquè s'havia quedat interrompuda, diguem-ne, l'activitat d'investigació. Per això vam pensar que era absolutament necessari recuperar aquest text i per una serendípia, no sé si la paraula existís, però per un atzar feliç, ha resultat que no ho havíem previst, però este és el número 1 d'esta col·lecció. I no havent previst que fora el número de la col·lecció, estem molt contents que hagi sigut el número 1 de la col·lecció i que l'òbriga, perquè ja ens marca un nivell i ens marca un camí pel qual voldríem que la resta de la col·lecció poguera anar. Aleshores, ara només em queda, segons hem acordat un poc quin serà l'ordre de les intervencions, començarà parlant l'autor, Joan, que és historiador i professor de secundària i encara no doctor, però, en fi, ja veurem, amb un poc de sort. A continuació tindrem Albert Girona, secretari autonòmic de Cultura, professor d'Història Contemporània al Departament d'Història Contemporània i tutor d'aquest treball d'investigació que està en la base d'aquesta investigació. A més, això també vull dir-ho públicament, Albert va fer la funció de tutor d'aquest treball en unes condicions personals que no eren fàcils, que jo recorde, que l'autor del llibre recorda i que no m'estendré més, però que les recordem i les valorem amb la importància i l'esforç que va suposar per a l'autor. I tancarà Vicent Soler, honorable conseller d'Economia, que està en paper així també de... tal volta junt amb el de l'autor el més complicat, és el de testimoni històric, el de protagonista
del que es conta en este llibre i, per tant, una contribució absolutament essencial. Jo vull agrair als participants, vull agrair a tots vosaltres la vostra presència així i vull agrair-vos de veritat que hàgiu volgut acceptar estar així presentant, batejant. Sou els padrins ja per a sempre. Per a bé o per a mal sou els padrins d'esta col·lecció i agrair a l'autor que hagi escrit el llibre, bàsicament. Bona vesprada a tots, moltes gràcies per les paraules, Ferran. En primer lloc, jo volia agrair a Vicent Flor, el director de la institució Alfons el Magnànim, Albert Girona, també secretari autonòmic de Cultura i Esport, i a Vicent Soler, el conseller d'Hisenda. La veritat és que em plena de goig compartir aquesta presentació amb vosaltres, també Vicent Soler i Albert Girona, com ha dit Ferran, també antics PSPBs que van estar en aquest projecte. I per últim al professor Ferran Archilés, que a banda de ser el coordinador d'aquesta nova col·lecció, també ha tingut molta paciència i alhora, sobretot, durant aquest procés de reelaboració, de conversió del treball d'investigació en un llibre, has tingut molta paciència a l'hora dels terminis, el tema dels terminis, que la veritat, quan tens la teua vida enfocada en altres llocs, no estàs en la universitat, és molt més complicat dedicar-li el temps necessari i, en fi, la veritat és que estic molt agraït. Bé, la meva intervenció serà breu. Bàsicament l'he dividit en tres parts. Una primera part que és parlar dels orígens, és a dir, per què em va portar a estudiar el PSPB. Després parlaré del per què, és a dir, quins motius em van portar a estudiar el PSPB i no un altre partit polític o un altre procés històric. I per últim faré unes breus consideracions generals a mode de conclusió. En primer lloc, els orígens del llibre, un en particular és prou curiós i es troben en Amèrica Llatina. Jo vaig cursar una assignatura en 5è de la carrera, que era l'assignatura d'Amèrica Llatina. Vaig fer un treball optatiu, si no recordo malament, que en aquell moment anava sobre el que acabava de guanyar les eleccions en Brasil, que era Lula, que es veia com una esperança. El cas és que aquell treball li va agradar molt al professor i vaig tindre la sort que el professor va ser Ferran Archilés, i arran d'aquell treball, junt a altres professors del departament, em van animar, diu, ara que acabes la carrera podries començar a fer els cursos de doctorat i, a veure què és, no? I el segon element, el segon fonament, l'origen en el que està aquest llibre, és precisament en els cursos de doctorat, on vaig fer una assignatura que feia el professor Marc Baldó, que ell feia una assignatura, un curs de doctorat sobre la Universitat de València. I jo, en aquesta oportunitat que em va donar aquesta assignatura, com que soc de Xàtiva, vaig estudiar, vaig contactar amb els militants que tenia el Partit Socialista Valencià, que havia sigut un partit bàsicament universitari dels anys 60, vaig contactar amb els militants que tenien a Xàtiva. Vaig fer un treball de fonts orals. I aleshores ja em vaig portar una primera sorpresa, i és que, clar, el valencianisme polític sempre ha tingut l'etiqueta que ha sigut un moviment molt d'universitaris i molt centrat en la ciutat de València, i és veritat que en Xàtiva hi havia 4 militants només, però dels 4, 3 no van anar a la universitat i l'altre que va anar a la universitat va anar a una universitat en Andalusia. Em va semblar ja una cosa interessant i d'ahir, després de diverses converses i reflexions, vaig estirar el fil i vaig portar el tema cap al PSPB, en el moment de la transició. Per què vaig estudiar el PSPB? El PSPB per mi tenia bàsicament dos elements, i és que agrupava el que podien anomenar valencianisme i transició. A mi són aquests els aspectes que m'interessaven quan vaig iniciar la investigació. I he de dir, ara, i ja sé que jo no pretenc enganyar a ningú, quan dic que l'element socialista del PSPB m'interessava en quan m'ajudava a explicar quin era el discurs valencianista del PSPB. A veure, jo en el títol del llibre es diu Una història del PSPB i no la història del PSPB. Entenc que la història del PSPB, explicada com un episodi més de la història del socialisme valencià, més bé o més malament, estava ja explicada. Per mi no tenia cap sentit repetir el mateix plantejament, un plantejament que ja estava fet. Per tant, el que m'interessava, el que volia tractar,
era el que m'interessava, en definitiva, del PSPB, era per allò que des del meu punt de vista el feia únic, que era el valencianisme, és a dir, el plantejament de veure el PSPB com un capítol significatiu en la història del valencianisme polític en la transició. Aquest és el plantejament en el que em vaig basar jo a l'hora d'investigar el PSPB. Es tracta d'un partit polític valencianista que parteix d'un plantejament del nou valencianisme esbossats en l'obra de Fuster, de construir una societat democràtica, moderna, on les classes subalternes, que cantava Raimon, eren les que havien conservat la seva fidelitat a la llengua front a una burgesia provinciana i castellanitzada. Aquestes classes subalternes eren les que es convertien en l'esperança per fer possible un redrés nacional. El PSPB pretenia aglutinar tot un bloc social format per llauradors, classe obrera, assalariats, xicotets propietaris rurals, professionals no assalariats, en definitiva, una majoria de la societat que fera possible una revolució de la majoria front al poder polític de la burgesia. Aquest plantejament era també conseqüència d'una visió on es comparava una evolució històrica fracassada, que com es veia en aquell moment, fracassada del País Valencià, per no haver tingut un procés d'industrialització dirigit per una burgesia com Déu mana, que es deia en aquell moment, front al que sí que havia passat a Catalunya, que era el símbol de la modernitat econòmica i d'una societat reeixida des del punt de vista nacional, amb una burgesia que sí que havia sigut fidel a la cultura i la personalitat catalana, que havia fet, la burgesia aquesta havia fet la seva tasca històrica de dirigir una revolució industrial i de modernitzar Catalunya. Aquesta comparació constant en Catalunya, amb una pretesa visió normativa del que passava a Catalunya, també era un dels ingredients del nou valencianisme que apareix als anys 60 del segle XX. I un segon element que tenia el PSPB, que el feia interessant des del meu punt de vista, era el moment històric en què va viure. Des del 1973, quan hi ha els primers contactes per crear l'embrió del partit, fins al juny del 78, abarca un període que històricament va des de l'assassinat de Carrero Blanco, que podia ser considerat l'hereu natural de Franco, fins a la creació del Consell Preautonòmic del País Valencià. És a dir, fins a la creació d'una primera estructura legal encarregada de donar sentit i contingut a l'autonomia que s'havia reivindicat els anys anteriors. La transició té, des del meu punt de vista, un atractiu i és que representa un moment de redefinició dels espais polítics, on apareixen públicament diferents tendències ideològiques que es van definint i situant a mesura que els fets van passant. En aquell moment tot és molt magmàtic. Hi ha una certa volatilitat, és un temps d'incerteses, els límits entre els espais polítics durant un temps són molt vaporosos i permeables. I a més, en molt pocs anys ocorre tot això. A títol d'exemple, per exemple, hem de pensar en persones com Francesc de Paula Burguera, que en les eleccions de 1977 anava de número 2 en la candidatura d'UCD, darrere d'Emilio Tard, i en les eleccions generals de 1982 era el cap de llista per Unitat del Poble Valencià i portava de número 2 a Jaume Lloret, que era comunista, de Sueca també. Això que passa a Francesc de Paula Burguera es veu en molts personatges d'aquesta època. A més, en la transició, respecte pel que fa a la transició, un dels teòrics del nacionalisme, el Czech Rock, va dir que en moments de canvis i alteracions en els sistemes polítics es podia polititzar en un sentit nacional algun element de la societat per unir el canvi polític al canvi nacional. En certa manera, el PSPB i altres van dotar de significat i sentit nacional a uns grups socials que eren majoritaris en la societat valenciana, que passaven a ser els encarregats d'aconseguir la democràcia alhora que encarnaven una alternativa nacional per a la majoria del poble valencià, front a una burgesia que en gran mesura era dibuixada com franquista, espanyolista i en gran mesura antidemocràtica també. I amb això entraria ja en les consideracions que volia comentar. La primera consideració fa referència sobretot a l'explicació que hi ha sobre el final del PSPB. Fins ara la bibliografia i les explicacions que s'han escrit sobre la trajectòria del PSPB
centren en els resultats electorals de 1977 la raó que explica per què el PSPB acabà fusionant-se o integrant-se en el PSOE. El PSPB obtingué 31.000 vots, un 1,6% del cens, sense poder-se presentar en la circumscripció d'Alacant, amb un trencament del partit en dues meitats, amb la campanya electoral ja començada. I aquest resultat entrava, de fet, dins la normalitat dels resultats que havien obtingut grups homònims des del PSPB en altres territoris de l'Estat, com per exemple Galícia o les Illes Balears. No del cas de Catalunya, perquè en Catalunya el Partit Socialista de Catalunya havia anat en coalició amb el PSOE. Per una altra banda, des del punt de vista del valencianisme polític, en unes eleccions generals, el resultat que va tenir el PSPB pot ser considerat un dels millors resultats o uns resultats equiparables als que ha tret el valencianisme polític fins les eleccions del 2008, és a dir, al voltant de 40.000 vots. Per tant, si el resultat és el que explica la integració del PSPB al PSOE, per què aquest fet no s'ha repetit des d'aquell moment en cap altre partit valencianista? Per què no hi ha hagut integracions de partits valencianistes en altres grups d'àmbit estatal? Això ho deixo en l'aire. Ara passaria a una altra consideració que jo crec que va lligada a aquesta. I és que el PSPB tenia com a objectiu convertir-se en el gran partit dels socialistes valencians, alhora que estructurar una esquerra nacional. En aquest sentit, ser el partit hegemònic del socialisme valencià i el referent d'una esquerra valencianista va ser una cosa plausible entre 1974 i 1975. A partir de 1976, aquests dos objectius es van separar perquè es veia difícil de complir quan va aparèixer en el paisatge polític altres socialismes, el PSOE sobretot i el Partit Socialista Popular de Tierno Galván. Encara que el PSPB va fer processos de convergència per aglutinar els diferents socialistes i anar guanyant força i militants, el PSP i el PSOE sempre van quedar al marge. De fet, amb el Partit Socialista Popular es va tenir una certa relació, però amb el PSOE va haver una molt mala relació. Van haver denúncies del PSPB al PSOE perquè aquest havia utilitzat les sigles del Partit Socialista Valencià i que van causar un endarreriment de la legalització del Partit Socialista Valencià. També van haver discrepàncies polítiques dins del Consell Democràtic del País Valencià, arran de l'aprovació d'un estatut provisional del País Valencià, i també dins de la taula de forces polítiques i sindicals, l'organisme que agrupava la majoria de l'oposició democràtica valenciana. Per què? Per la no entrada d'un representant de la taula de forces polítiques i sindicals com a representant en una plataforma que agrupava a tota la transició espanyola com a representant de nacionalitat. Diguem que això el PSOE no va acceptar, aquesta política. En aquest context, entenc que els resultats electorals sí que són importants perquè el PSPB perd clarament en la lluita per ser el partit socialista majoritari. Però sobretot els resultats electorals mostren la diferència entre l'objectiu que es tenia i la realitat. I no és el mateix ser el partit dels socialistes valencians i el referent de l'esquerra valencianista. Hi havia ja una dissociació entre els dos objectius. En la mesura que a partir de les eleccions de 1977 el PSPB es veu exclòs del joc polític, canvia la seva estratègia. De tota manera, el camí cap a la unitat socialista es va fer amb moltes reticències. No van entrar tots els militants del PSPB en el nou PSPB-PSOE. Va ser un procés molt lent, es va tardar un any. Possiblement es va veure estimulat per problemes econòmics també del partit i per una certa eufòria autonomista provocada per la manifestació multitudinària del 9 d'octubre de 1977. Per últim, una altra consideració més, un altre element que crec que ajuda a entendre també una mica la dinàmica del PSPB és el protagonisme que té en la creació d'organismes que agrupen a l'oposició democràtica. És pioner en la constitució del Consell Democràtic del País Valencià i la taula de forces polítiques i sindicals. Té aliances amb altres grups valencianistes com la Unió Democràtica del País Valencià. Té també aliances amb grups de l'esquerra com el Moviment Comunista del País Valencià. No entenia o no va acceptar que el PSAN entrés dintre de l'aliança amb el moviment comunista perquè el veia com massa radical. I també va tenir una aliança amb els socialistes mallorquins i catalans amb qui articulava una coordinadora socialista dels països catalans.
De fet, i aquesta consideració crec que allunya el PSPB del que serà el posterior valencianisme polític, el PSPB va tenir un projecte per a l'Estat, de la mà d'una federació de partits socialistes. Aquest projecte agrupava diferents grups socialistes, en principi de les nacionalitats i després també d'altres territoris de l'Estat, i pretenia ser un model per estructurar el socialisme a l'Estat espanyol, basat en la sobirania de cadascun dels partits, que s'oposava a un model, el del PSOE, que s'estructurava des de la cúpula amb diferents federacions. És a dir, el model del PSOE era el model d'un partit amb federacions i era totalment al contrari del que predicava la Federació de Partits Socialistes. La Federació de Partits Socialistes va tindre una curta vida, però possiblement dibuixava un model organitzatiu no només del socialisme, sinó també d'un possible potencial model territorial del que podia haver sigut l'Estat. En definitiva, i acaba ja, el llibre ha intentat explicar quina era la proposta política del PSPB, de quins instruments va disposar per fer factible el seu model de país, quins impediments va tenir i com es va adaptar als canvis de conjuntura. El meu desig, en definitiva, és que aquest estudi siga una contribució més als recents estudis que han aparegut sobre la transició valenciana. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair a l'Institut Alfons Magnani que m'ha convidat avui a estar així amb tots vosaltres per un doble motiu. En primer lloc perquè efectivament jo vaig inicialment dirigir per molt poc de temps el treball d'investigació i per a mi és un plaer que després de tants anys amb tant d'esforç des de fora del món acadèmic Joan hagi acabat el treball i que s'hagi publicat, que hagi vist la llum. Ho dic perquè en aquell moment em vaig portar una sorpresa perquè en molt poc de temps vam passar 3 estudiants que me plantejaren treballs que feia temps que creuia que no interessaven massa a les noves generacions. Vingué Joan i vingué Lluís a interessar-se ell per l'estudi del PSPB i Lluís per la Unió Democràtica del País Valencià, i Carles Senso, que està allà darrere, també va vindre per a interessar-se a investigar València Setmanal, ni més ni menys. Em va causar una sensació de dir, sembla que els estudis del valencianisme polític i la transició en definitiva comencen a interessar als estudiants en molt poc de temps. I els 3, en el cas de Carles, ha publicat ja el llibre, avui estem batejant el llibre de Joan i espero que també Lluís també es publiqui, el de la Unió Democràtica del País Valencià. Per tant, és un plaer i és un goig estar avui així. En segon lloc, perquè efectivament jo també vaig ser protagonista. Això significa que uno té una certa edat, quan diguem certa edat és perquè uno ja té una edat major, ja comença a ser una persona major, ja comença a tindre una certa biografia i una certa trajectòria. I en el meu cas, efectivament, jo vaig ser militant del PSPB i després faré una reflexió al final sobre això. Jo vaig començar a militar en el PSPB en tercer any de carrera, 20 anys. M'ha influir molt el Fos Cucó, que després seria company de departament. 20 anys tenia i vaig viure el final del PSPB. Vaig viure del 76 fins al 78. 20-22 anys. I després faré una reflexió sobre això. En general, jo crec que el llibre és un llibre que fa justícia, d'alguna manera, a aquesta necessitat que tenim d'estudis de la transició en general, però també del valencianisme polític i del paper que ha jugat el valencianisme polític en la transició. Tenim unes visions molt ben treballades, molt panoràmiques. Alfons Cucó, evidentment, és un autor ineludible, des del primer valencianisme que va treballar ell, però després també, posteriorment, com sabeu, en la seva última etapa d'investigació, que va estudiar ja directament la transició, el roig al blau, i hi ha tot un treball ahí magnífic com a analista i com a historiador del que va passar. Però sí que és cert que ha sigut un anàlisi molt, diguem-ne, una trajectòria d'investigadora el que s'ha fet en els últims anys
un poc a borbotons, no? Hi ha èpoques que s'ha publicat moltíssimes coses i èpoques de sequera que no s'ha publicat res, no hi ha hagut una gran continuïtat, no? Sobretot amb l'esperit en què Alfons Cucó treballava el valencianisme polític, no? Jo crec que aquest llibre d'alguna manera ve a complir un objectiu i és concentrar els esforços moltes vegades en algunes de les organitzacions polítiques i fer-ho de forma, jo diria que no tan clàssica, però sí des del punt de vista clàssic, analitzant des del punt de vista estaciològic, com se diu un partit polític, és a dir, analitzant en profunditat la formació política, l'ideari, els lideratges, el discurs, l'organització, les eleccions, els militants. En definitiva, com Maurice Dugoyer va dir fa molts anys, que havia que estudiar els partits polítics, però també, evidentment, les relacions que hi ha entre partits. I en aquest sentit, aquest és un llibre que té una aportació fonamental per a mi, i és entendre com, i ho fa molt bé això, dibuixar molt bé les relacions del partit amb partits germans a Catalunya o a la resta de l'Estat. Això ho treballa bé, cosa que no s'ha treballat massa en la història del valencianisme polític quan se parla, evidentment, del PSPB. És un llibre que comença a parlar i a tractar, evidentment, el que significa el creixement econòmic del desenvolupisme, el desenvolupisme del 60 i del 70, del canvi social que va significar això, i després faré una reflexió precisament sobre això. I després un poc del nou valencianisme que naix a partir del 60, que és un nacionalisme absolutament de ruptura, de trencament, jo crec que massa de trencament amb el que era el valencianisme de la República, que va estar absolutament oblidat per la nostra generació i la generació anterior a la meua. No tenien referents, no van agafar cap tipus de referents de forma molt injusta de partits que podien haver representat una trajectòria prèvia, com era el Partit Valencianista d'Esquerra o Esquerra Valenciana, i començaren de nou. Per això que m'agrada molt el títol, d'aquest país valencià somniat, certament, somniat des de la visió que se tenia, la visió que se tenia del país en aquell moment. I faig una reflexió sobre això. Els historiadors valencians hauríem de començar a fer justícia en dos fets històrics que jo crec que tenen un gran calat per a la història d'aquest país, a finals de segle i encara ara. I el primer és, evidentment, del canvi espectacular, que moltes vegades no crec que no calibrem suficientment, que va significar el canvi, la transformació de l'economia i de la societat valenciana del 60 i de primers 70. Hi haurà que dedicar molt més èmfasi a això. No tenim, moltes vegades, no calibrem suficientment què ha significat això. Que una ciutat com València passara de l'any 60 550.000 habitants a 750.000 en l'any 75, 250.000 persones més, és un canvi absolutament radical. I això crec que no han calibrat. O que l'economia en aquests anys creixera entorn al 6 o el 7%, és una cosa absolutament radical. O que l'agricultura valenciana passara del 48% al 16, i tants per cent, que deixaren de ser un país agrari, és un canvi espectacular. Això explica moltes vegades de forma molt fefaent el que són els canvis socials que acompanyen la crisi de la dictadura i explica moltes coses des del punt de vista social, però també des del punt de vista polític. Aquest desenvolupament és el que va fer possible que jóvens com Vicent Soler, per exemple, estudiara a la universitat, venint d'on venia. O que una generació posterior, com és la meua, també entrarem a la universitat, de pares llauradors, de comarques, de famílies que no havien tingut mai l'oportunitat d'entrar a una universitat. Això és un canvi espectacular. Va canviar la universitat, per dins i per fora, tot va canviar. I això em porta a la segona reflexió, també no fent justícia tampoc, no crec que encara no han fet justícia, parla dels historiadors, de lo que van significar aquestes generacions, perquè són diverses generacions les que conviuen en aquests anys, que van revolucionar des del punt de vista cultural i intel·lectual aquest país. Aquesta introspecció valenciana que naix a partir de Fuster, que s'aquilata i se posiciona en la pròpia Universitat de València,
i que fa possible totes aquestes publicacions, totes aquestes revistes, tota aquesta introspecció sobre el país, moltes vegades somniant del país que se volia, però investigant sobre el país. A partir de Fuster i concretant moltes de les coses que deia Fuster, que apuntava Fuster, economistes, sociòlegs, historiadors, aquesta generació, artistes. Ara jo me dedique a gestionar l'IBAM, entre altres coses, estem recuperant realment en moltes exposicions a molts dels nostres artistes d'aixòs anys. I te dones compte de la importància que va tindre el canvi que significa des del punt de vista estètic també. Andreu Alfaro, l'equip Crònica, això ha deixat un pozo, i ha canviat este país. Aquesta generació d'intel·lectuals, d'artistes, d'escriptors, jo crec que encara no hem calibrat suficientment el que ha significat. I és una època clau en la història del segle XX, entre altres coses, perquè moltes de les idees que en aquests anys s'acrisolaren han tingut una repercussió en les dècades posteriors. És cert que algunes coses de les que se somiaren per aquesta generació no han tingut ningun resultat. Allò de, i en el PSPB estava impregnada això, allò del socialisme autogestionari a la Iugoslava, que defensàvem en aquell moment, era una quimera, i s'ha demostrat després de la caiguda de la Unió Soviètica i del que ha significat també d'aquests somnis autogestionaris, això no ha tingut ninguna repercussió, però el moviment feminista, el folk, la nova cançó, tot allò, l'ecologisme, tot això està avui vigent i som hereus d'alguna manera de totes aquestes coses que s'introduïren de forma clara en aquests anys. De tot això va néixer, jo crec, el PSPB, i això ho explica molt bé Joan en el llibre, amb un partit que és un partit que naix d'alguna manera d'aquesta realitat de la que he expressat, del canvi econòmic, de les noves capes socials que van ascendint, que prenen la ciutat, que entren a la universitat, que se posicionen ideològicament, que se posicionen intel·lectualment, se posicionen nacionalment també, i que d'alguna manera creen un partit polític que té uns antecedents, el PSB, el GARS, etc., però que en molt poc de temps, perquè la vida del PSB és molt curta, que en molt pocs anys aconseguiren posar-se en la centralitat de la primera etapa de la transició. Perquè el PSPB estava en aquell moment en la centralitat de la política valenciana. En aquests anys, després no. En aquests anys va estar en la centralitat. I jo crec que també, fins i tot, jo era molt jove, 20 anys, però ho vivia, ens creuien que nosaltres estàvem en la centralitat. També la gent del PSPB i els líders del PSPB consideraven que érem la millor gent d'aquest país i que estàvem d'alguna manera predisposats a dirigir aquest país en la transició. I configurem un partit que certament era un partit d'intel·lectuals, bàsicament, que hauria que estudiar més. Jo sé les dificultats que ha tingut ell des del punt de vista arxivístic, perquè aquesta és una cosa que tenim que reflexionar. Jo en primer lloc perquè m'encarregue de la política arxivista de la Generalitat, però que no tenim, estem perdent els arxius de la transició. No tenim arxius, per exemple, dels partits polítics de la transició i hauria que començar a plantejar una política arxivista de recuperar això. Ara que parlem de la memòria històrica i moltes coses, però la memòria històrica està molt unida als papers i als arxius. Molt unida al paper i als arxius, perquè gràcies als arxius després se poden publicar llibres i se recupera d'alguna manera la memòria. Jo sé de les dificultats que hi havia, però a voltes trobes a faltar un estudi seriós de qui érem els afiliats del PSPB. Sabem que era estreig, parla d'intel·lectuals, però hi hauria que veure també si sociològicament tots érem intel·lectuals o no érem intel·lectuals, perquè jo recordo que també hi havia obrers, hi havia camperols, hi havia tot. És evident que els dirigents del partit, els líders del partit, venien del món intel·lectual, de la universitat, però no era un partit exclusivament d'intel·lectuals o d'escriptors, etc. I a mi m'ha paregut magnífic la reflexió que se fa al llarg de tot el llibre, el fil conductor del llibre està molt ben plantejat. Una primera etapa
en el que certament somiàvem canviar moltíssimes coses, però no sols el PSPB, ho somiaven tots els que estàvem immersos en un procés de transició que volien que fos de ruptura i que somiaven que fos més rupturista, i una segona etapa, una etapa de somnis, però també d'il·lusió, d'un cert infantilisme polític també, jo ho veig així ara, i una segona etapa, en el cas del PSPB, en el que, evidentment, tingueren que confrontar això amb la realitat. La realitat va ser duríssima. Les eleccions del 77 van ser molt dures, molt difícils de digerir, i l'epíleg va ser el que va ser, lògicament, que va ser un cert desencís i un procés d'unificació i d'entrada traumàtica, jo ho vaig viure de forma traumàtica, en el Partit Socialista Obrer Espanyol, en la unificació. I acabé amb una reflexió personal. Jo tenia 20 anys quan vaig afiliar al partit, 20 anys, l'any 76, i vaig viure el final del partit en 22 anys. Estava acabant la carrera, pràcticament. Ho vaig viure com un drama personal, moltíssim. Per mi va ser una tragèdia personal. Havia entrat en política molt jove, pràcticament després de la mort de Franco, estava encara estudiant. Era la primera vegada que m'afiliava a un partit polític, lògicament, en aquella època ja era difícil posicionar-se políticament i afiliar-se a un partit. Me vaig afiliar a un partit i ho vaig veure amb una gran intensitat, tot el que va passar, i que al final fora eixe, en 2 anys, va significar una gran frustració personal. Vaig tardar molts anys en refer-me políticament fins que vaig entrar en la UPB, perquè jo vaig ser des que no entraren en el Partit Socialista Obrer Espanyol, no entrarem en l'unificació, no vaig arreplegar el carnet i vaig quedar fora de la política durant uns anys. Però és que a més aquesta frustració després també la vaig compartir amb moltíssima gent per la frustració també de com va anar la transició, perquè la transició va anar per on va anar. I tot el procés preautonòmic va anar per on va anar, tots sabem per on va anar. I com després la de la batalla de València, tot això ho vas viure en una gran frustració. Però bé, per a mi va significar un creixement des del punt de vista polític. Vaig créixer, vaig conèixer a persones que admirava políticament en la meva joventut, vaig conèixer com funcionava un partit polític, vaig saber també que una cosa és el que ho somnia i una altra cosa és la realitat, que a voltes no estan associades, i crec que tot això està ben tratat en el llibre. Joan, jo crec que està molt ben tratat en el llibre. És el primer llibre, abans ho dia Vicent, que tracta amb certa justícia i en profunditat el PSPB. Perquè això és com jo vaig fer la meva tesi sobre la Guerra Civil i sempre dia el mateix, no hi ha que veure l'experiència republicana en funció de la Guerra Civil, del final, perquè si veiem el final s'oblidem del que va ser la república. Doncs algo semblant passa en el cas del PSPB. Si únicament ens fixem en el final o en el fracàs de les eleccions, però estem perdent també el que hi ha darrere, i el que hi ha darrere, almenys per a mi, des del punt de vista biogràfic, va ser molt interessant i molt intens. I m'alegra moltíssim que això hagi pogut estar plasmat en un llibre, en una investigació, que sé que t'ha costat, però que afortunadament has vist publicada. Gràcies. Bé, Ferran, Joan, suposo que estic així, perquè com ha dit Ferran, soc un dels que va estar en aquell moment en el PSPB. Així hi ha molta més gent que estava en el PSPB. Està Joan, Alejandro Mañas, que ens va ajudar molt, està Rafa Arnal, Pérez Benlloc, Joan Barrés, no sé, segurament hi ha més gent. Hi ha molta gent. Qualsevol de vosaltres podia estar així, en lloc de jo mateix. No tinc major mèrit que l'haver viscut aquells episodis, la joventut que ens caracteritzava a tots, de menjar-nos el món, i en un marc de referències ideològiques molt concret. No és el marc només de la transició espanyola, és el marc de l'esquerra europea d'aquella època. I això no n'hi ha que perdre de vista. Estem parlant dels 70s,
mirem una miqueta l'esquerra europea i l'esquerra mundial entre els 70 i els 80 és el canvi substantiu que hi ha hagut. Sense això és molt difícil entendre moltes de les coses. Alguns de nosaltres, per eixir d'esta contradicció, perquè estem plens de contradicció, és que hi havia una hiperideologització, l'única manera de ficar gasolina en el motor perquè pogués treballar en la clandestinitat i tot aquest tipus de coses. Això és veritat, d'alguna manera. La cosa èpica també ajuda a veure que davant del que estàs fent només pot venir un gris i pegar-te una porra. Això està clar, no? Però també, i no vull subratllar-ho, és el marc de referència de l'esquerra europea d'aquella època. Des de dos nivells. Jo és que no vull repetir perquè m'ha encantat la intervenció de l'Albert de contextualitzar socialment també en el cas valencià, però jo també volia sumar més reflexions a les que ha fet l'Albert. Una d'ells és la de l'esquerra europea. Penseu-vos que en aquella època ser marxista era bastant normal, és a dir, estem parlant dels 70s, bastant normal. Una altra cosa és cada un què entenia per això. Des de luego ningú volia, en el món no només socialista, en el món de l'eurocomunisme tampoc se volia el model soviètic, evidentment, vull dir que estem parlant del model italià, en el cas del Partit Comunista Espanyol, etc. Nosaltres, els socialistes, els que no érem de tradició comunista, encara que tots els meus amics eren del Partit Comunista, perquè el Partit Comunista era el gran partit de la lluita antifranquista, nosaltres no ho érem, però estàvem rodejats de companys que ho eren del Partit Comunista. Per tant, jo m'he criat en una assumpció de col·laboració amb l'esquerra, no he pogut ser mai anticomunista com eren, per exemple, els socialistes històrics que havien viscut unes altres experiències tant en la guerra com en la postguerra, on l'enfrontament de la Tercera Internacional amb la socialdemocràcia fou molt intens i això va crear ferides immenses en els socialistes. No, jo soc d'una altra generació, la generació que lluita per les llibertats, que lluita per la democràcia, que lluita en aquest cas per l'autonomia. I en aquest context de l'esquerra, d'aquella esquerra que també se dia socialdemòcrata, atenció, era marxista i socialdemòcrata, hi havia per una banda com dos grans camps. Un camp era el que reflexava o referenciava l'ESPD alemany i després estava el socialisme del Mediterrani, que dèiem, que tenia unes formes diferents a la que patrocinava la socialdemocràcia alemana. I nosaltres ens movíem en la contradicció. Per una banda teníem la força de l'empenta del socialisme mediterrani, però també sabíem que algun dia teníem que aspirar a governar i aleshores el referent de la socialdemocràcia alemana sempre estava ahí. I ahí se coïa una contradicció interna del partit que vam torejar com vam poder i vam anar fent. L'altre element referencial per al partit, estic parlant d'una època que és fins a les 4 del matí del dia de la nit del 15 de juny al 16 de juny de 1977. N'hi ha una història del PSPB fins a les 4 del matí d'aquesta nit. I ara explicaré per què. I el qui no va estar en el carrer Almirall número 5 a les 4 del matí d'aquest dia pot no entendre determinades coses. Estic parlant del PSPB d'abans de les 4 del matí de la nit del 15 al 16 de juny de 1977. D'esta primera part, que replega tot el que ha dit l'Albert i aquests altres ingredients per entendre la complexitat. L'altre tema, òbviament, és el tema del discurs nacional. El discurs nacional que era allò que Vicent Ventura ens havia posat entre cella i cella de revoltar-nos front a l'esquema que l'esquerra espanyola feia d'Espanya, d'una Espanya que només reconeixia 3 nacionalitats històriques, que eren Catalunya, Euskadi i Galícia, amb l'excusa que havien sigut els 3 llocs on s'havia discutit o aprovat un estatut d'autonomia durant la República. Vicent Ventura, que és el primer de tots de nosaltres, el que va davant, el que fixa el camí, des del primer moment planteja que no es pot consentir això, que hem de rectificar una història injusta amb els valencians.
i que nosaltres hauríem de reivindicar ser la quarta nacionalitat històrica reconeguda a l'estat espanyol. I això és fonamental per entendre. És a dir, seríem tot lo infantils que volguéreu, que si països catalans, que si no països catalans... Perdona, tot això molt infantil. Al final era el pensament de Vicent Ventura el que estava baix de tot, i és reivindicar la valencianitat, reivindicar el País Valencià com a la quarta nacionalitat històrica. I això per nosaltres era fonamental, i per això Vicent Ventura trenca la taula democràtica quan el Partit Comunista d'Espanya crea les juntes democràtiques en Espanya, diríem, ignorant aquest plantejament i només acceptant des de la Junta Democràtica que hi havia 3 nacionalitats. Per això creem des del PSPB o dels organitzadors previs al PSPB, Socialistes Valencians Independents, el primer PSPB de Vicent Ventura, etc., es revoltem contra això i per això estem per donar una alternativa a la Junta Democràtica. Per la Junta Democràtica continuava sense reconèixer això. La Junta Democràtica era la plataforma més potent que hi havia, la més potent, perquè estava el Partit Comunista darrere. Però nosaltres no acceptàvem aquesta lectura de la realitat nacional espanyola. I per tant, comencem a treballar, i això és veritat el que ha dit l'Albert, que jo estic convençut, i que jo escric l'altre dia en un Facebook, he dit, és que el Partit Socialista del País Valencià era quelcom més que un partit. Per què? Perquè estàvem en totes les iniciatives, no solament polítiques, sinó també culturals i de tot tipus. I en aquest cas, per definir que unes plataformes unitàries foren que reconegueren aquesta realitat nacional valenciana. I per això ens emboliquem en el Consell Democràtic per crear un Consell Democràtic del País Valencià que obligara a la plataforma més potent, que és la Junta Democràtica, a reconèixer també en la seva identitat valenciana. Això ens costa uns quants en Alaquàs, a JJ Pérez Benlloc i a mi i a 8 més passar uns dies en jefatura. Però la veritat és que allò va crear, diríem, aquest empelt de lectura valenciana del present polític d'aquella època. I efectivament, en agost se crea finalment, allò fou el dia de Sant Joan, ara farà no sé quant de temps, farà 42 anys, ahir, demà o després demà, fa 42 anys, en fi, en agost, 2 mesos després, es va crear el Consell Democràtic i la Junta Democràtica del País Valencià. Atenció al que acaba de dir. És a dir, finalment la Junta Democràtica, amb moltes contradiccions internes, perquè el Partit Comunista continuava, en fi, diguem que nosotros éramos como Navarra, unas cosas especiales, que no érem ni carn ni peix, como Canàries, però no estàvem en el trípode. Bé, això engendra una dinàmica de refermar la nostra lluita pel reconeixement nacional dels valencians. I quan arribem a vespres de les eleccions del 77, totes les contradiccions de les que estic parlant sorgeixen. Primer perquè ja no és una lluita ideològica en l'aire, ja se tracta de fer programes polítics, ja se tracta d'estar ahí, i sorgeixen tot. D'una banda, diríem, la contradicció de si acceptaven en aquell context que no sabien el que podien passar. Claro, no sabíem res, les eleccions no havien tingut lloc, no s'havia plasmat. Nosaltres creiem que era el gran partit dels valencians, nosaltres creiem que és que anàvem a arrasar. Jo no havia socialistes del PSOE treballant molt per allí i del PSP no diguem. Per tant, aquest era, diríem, el desconeixement que teníem de la realitat. I per tant, diríem, per què entrar en plataformes, en partits espanyols que l'únic que faran és, diríem, complicar les coses i fer una lectura que no estava en la línia nostra. Això d'una banda. I d'altra banda venia el famós debat no conclòs intern del partit entre si el socialisme, per molt marxista que fora, estava referenciat en la socialdemocràcia alemanya o en els socialismes mediterranis. Que d'alguna manera Tierno Galván representava a nivell espanyol i Felipe González era l'altre. Bé, d'això hi ha una implosió interna en el partit, el qual no val la pena parlar perquè tots van cometre tonteries,
Però la veritat és que se va trencar el partit a 4 dies de les eleccions. És increïble, no? La ingenuïtat, l'infantilisme polític, la falta de sentar-se 2 minuts a pensar però què estem fent, no estem pensant que és el gran partit, com és que mos trenquem per la meitat? Pues sí, allò era la situació de l'adolescència política en la que estàvem tots immersos. Bueno, jo volia dir una cosa que no vull que se m'escape, és que ja havien comès un altre pecat molt important, que és quan Vicent Ventura se'n va del partit. Ahir és un munt d'estupideses que he vist des de la distància, era l'únic referent que teníem de la generació anterior que havia parlat, com ell dia tantes vegades personalment, amb tots els empresaris del País Valencià, que havia estat en Múnich, que tenia una presència social que ningú de nosaltres teníem. I ahir va ser la primera lògica d'adolescència política, de no saber interpretar el paper de Vicent Ventura i con tanta autogestió i tanta història, creiem que l'assemblearisme, ara com se diu això, els núcleos, com se diu això ara? Círculo, los círculos, tot aquest tipus de coses, ja ho practicàvem en aquell moment, no? I vaig dir molt malament perquè varen perdre Vicent, que fou una pèrdua catastròfica perquè podia haver sigut president de la Generalitat si les coses haguessin anat d'una altra manera. I el segon pecat de joventut fou el trencament dies abans de les eleccions. Bé, ahir va poder més, alguns va poder, sobretot, diríem, l'afinitat ideològica amb el partit de Tino Galván, i a nosaltres, que estàvem, en teoria, més afins amb el Partit Socialista Obrer Espanyol, els que es varen quedar del PSPB, ens separava del Partit Socialista Obrer Espanyol el tema del no reconeixement nacional valencià. I per tant, ahir va haver un lío increïble en què finalment us van anar al PSP i l'altre no vam anar en bloc amb el moviment comunista, amb el Partit Carlí i un bloc de caràcter nacional. Bé, tot i això, fins a les 4 del matí del dia 15 de juny, creien que podien guanyar les eleccions, que tindrien com a mínim 3 o 4 diputats. De fet, un amic que estava en l'organització va vindre una botella de xampany a les 3 del matí dient, no heu sentit a la ràdio que tenim ja 3 diputats? Vols dir? Estàvem... Bueno, era una sensació i trau el xampany. Era una broma de mal gust perquè mitja hora després o 3/4 d'hora després van començar a anunciar resultats que eren ni mig diputat. Bé, però tot el que ha dit l'Albert és veritat. Era il·lusió, era un país... El títol m'ha encantat del llibre, Joan, m'ha encantat, perquè és que reflexa molt bé el que pensàvem els militants del PSPB. És un país imaginat. És un país que nosaltres creguem que repartit un diari de 2 fulles per les carrers dels pobles, amb això anàvem a competir amb la propaganda i la publicitat multimilionària de tots. Estàvem una mica, diríem, ara que no mos sent ningú, fora de la realitat, com podeu imaginar. Però la il·lusió era immensa i la desil·lusió fou brutal. La nit del 15 de juny. Què va passar a partir de les 4 del matí del dia d'eixa nit? Primer, que jo no sé si dormiríem o no dormiríem, però la veritat és que vam tornar cap a casa absolutament destrossats. Ens havien deixat la pell i les il·lusions, moltes de nosaltres, creiem que aquell projecte de país lliure i socialista, com dèiem, és a dir, aquell país que el volíem lliure, però el volíem socialista, el volíem amb les llibertats, amb la democràcia, amb la justícia, ho volíem tot. I si anàvem a casa, sincerament frustrats, totes les altres alternatives que creiem que eren alternatives, sense una base de reflexió ni teòrica ni sobretot d'experiència històrica al país, havien triomfat. I comença una llarga i dolorosíssima reflexió, perquè
la transició democràtica començava en aquell moment. I les instàncies de poder anaven a instaurar-se. I tu podies fer dues coses. Anar-te'n a casa, que era el que te demanava el cos moltes vegades de la gran frustració, o intentar el que va fer Albert, que és buscar una alternativa, diríem, pròpia, en la línia anterior, o per contrari, insertar-te en organitzacions que estaven cridades a tindre responsabilitats polítiques en la transició. Uns vàrem creure, potser, com diu molt bé l'Albert, som fills de treballador i que sabem el que costa arribar a final de mes, som somàticament moderats, realistes, pragmàtics, ganes d'avançar, que tenim l'utopia ja però volem avançar passet a passet. I potser això és una de les raons per les quals alguns vam decidir que la millor manera és unificar el socialisme tot, sabedor de les contradiccions en les que ens trobem, perquè, claro, tu venies d'un partit que parlava en valencià, se relacionava en valencià, tots els papers eren en valencià, fins i tot es queixien per les comarques castellanoparlants que no teníem a poca gent, i entraves en un grup socialista, jo en el carrer Buenos Aires del barri de Rusafa, i diu, compañero o compañera, i tot el món parlava en castellà. Clar, això és una situació, diu, quanta faena, va ser un repte. O sigui, per amor de Déu, quanta faena tenim per fer? En aquest moment, quan tot canvia, el xip canvia, diu, quanta faena, perquè és que serà el partit el que governa. Quanta faena tenim per fer? Una faena que ja sabeu com ha anat, de llums i ombres, com passa tot en la vida, en el que no sabem, perquè això els historiadors a mi me dirien que soc un blasfem, això és un futurible, no sabem què haguera passat si no haguérem fet això. Sí que sabem que havent fet això, el socialisme valencià ha anat com ha anat, amb puges i baixes respecte de les dues coses que ens preocupaven, el ser enèrgic en la construcció d'una ciutat, diríem, en aquella època socialista, però el que volíem dir és, sobretot, diríem, d'iguals, que la justícia i la llibertat s'imposaren i un socialisme valencià que practicara el valencianisme polític. Bé, les coses han anat com han anat, però jo vos dic que ahir, a les 10 de la nit, jo estava en l'agrupació socialista de la Vall d'Uixó amb 150 militants i m'havien portat perquè parlara del valencianisme polític. Ahir érem a 20 de juny del 2017. I ahir estem alguns treballant i lluitant perquè el futur líder del PSPB siga un valencianista i una persona que lluita per afirmar la voluntat del PSPB dins del PSOE. Perquè creiem que la lluita és constant i que la lluita no ha acabat ni acabarà mai segurament, perquè tenim un país per construir, un país que partíem nacionalment dels mínims i que en aquest moment, sincerament, amb la presència de Compromís i amb el valencianisme que pugui haver dins del Partit Socialista, potser podem viure-ho i veure-ho amb una miqueta més d'esperança. Moltes gràcies. Uns minutets per a poder plantejar des del públic, si voleu, qualsevol qüestió, des de la mateixa taula que vulgueu plantejar, i que m'he oblidat abans de dir-ho, quan acabem el col·loqui, l'autor signarà llibres que podeu comprar a la porta i que signarà a si mateix. Per tant, obrim un torn de paraules quan vulgueu. Només una qüestió, per evitar que en un tema passional com és aquest les coses se'n vagin molt lluny, feu intervencions no molt llargues perquè puguem tindre més flexibilitat a l'hora d'intervindre i que puguem parlar també els membres de la taula per a poder entrar en diàleg amb vosaltres. L'altre dia, repassant els resultats del 77, em dono compte que, crec que Joan ho ha dit, el resultat dels que se presentaven com a candidats del PSPB, no sé si van ser 30.000, 31.000 o 21.000? 31.000, val? Els tres candidats del PSPB tenien 30.000 vots, val? En diferència dels que tenien el PSOE i tal. Però
el senador que es presentava, que era Micó, va tindre 130.000 vots. I jo no sé, no entenia per què, no sé si teniu alguna raó, perquè el senador que presentava el PSPB, 130.000 vots, és a dir, molts vots que no anaren, que se presentaven com a diputats del PSPB, sí que anaren al Senat. Una diferència que vaig veure abismal, no? I me pregunto per què, això era. Per a les eleccions al Senat, el que va fer el PSPB, si la memòria no em falla, és que crec recordar que va presentar només un candidat en cada circumscripció, de manera que van pactar amb altres partits que es donarien suport mutu uns a altres. El PSPB, per exemple, tenia un pacte en el Partit Demòcrata Liberal i en la Unió Democràtica, de manera que intercanviaven els cromos. Jo et votaré el teu i tu em votaràs el meu també. Per això possiblement explica el resultat al Senat en València, que el candidat al Senat en València tinguera molts més vots que el candidat al Congrés, perquè també rebia el suport d'altres partits, no només del PSPB. Bona nit. Jo m'he llegit el llibre també, n'hi ha una part que he trobat molt correcta, molt interessant, i una altra part, la darrera, que obvies, al meu minso entendre, la realitat. Vicent no estic massa d'acord en que érem ingenus, no érem ingenus, així que s'equivoca és perquè vol. I referent a això que tu comentaves, les eleccions pel valencianisme d'Esquerra no van ser tan desastroses. El que passa és que tu no parles en això del llibre. Nosaltres tenim un diputat i un senador a Comunitat Socialista del País Valencià. Nosaltres també anem al PSPB. Nosaltres som els fundadors del PSPB. Ventura, no fa molt, i va passar el testament de Ventura a Vicent, diu algunes coses que no n'hi ha que perdre de vista. Diu que això de la Convergència és una mena d'estafa. La Convergència és un partit estructurat en 400-500 militants en 2 dotzines de professors de la universitat. El problema, és per això se'n va Ventura del partit, que això algun dia n'hi haurà que contar-ho, és que n'hi ha una sèrie de professors de la universitat que en qüestió de mesos estem parlant, la vida és molt ràpida, se fan en el control del partit. I, en fi, això és un altre tema. Este debat el podríem haver tingut fa 7 o 8 anys, quan el dels exvalencians. I Vicent és testimoni també que tant el PSC, Raimon Obiols, volia explicar la situació com així intentaren presentar-lo en València i arribar des de Madrid l'ordre que encara no era el moment de parlar d'aixes coses. La destrucció, la desaparició, el trencament del PSPB és una operació dirigida per el PSOE, és una operació de guerra. I això tenim la documentació que ho demostra. Ventura, en el seu testament, diu que no se sent enganyat per Lluc. Lluc és un home que entra en nosaltres i té un objectiu, que és portar el PSPB al PSOE. I ho fa de putíssima mare. D'això podíem estar parlant i tenir la documentació de tot el que vos estic dient, no que m'estic inventant res. I jo crec que això també n'hi hauria que analitzar-ho. No fos tan desastrosa per això Micó treu 60.000 vots. Si el partit no se trenca, i el partit se trenca per inducció forània, possiblement haurà entre 2 diputats a València i un a Alacant. I això que deia Vicent, que podien entrar 3 o 4 diputats, en fi, això seria, diguem-ne, això és el que venia, la cabra que venia a Lluc en aquell moment. Joan Garcés, que sí que era un home que tenia experiència política i sabia això com funcionava, ens explica que nosaltres no érem el melic del món i que la gent anava a votar els partits històrics i que n'hi havia que mantindre com fora una alternativa als socialistes d'Esquerra a banda de la Segona Internacional. El PSPB fou un partit molt important. Muntarem la Conferència Socialista Ibèrica, però estiguem a la Conferència Socialista del Mediterrani. Teníem relacions en Argèlia, en Líbia, en Iugoslàvia, i fem treballs. És a dir, que teníem representació al País Valencià, muntàrem una alternativa a nivell d'estat, que era la FPS, personatges com Rubalcaba, per exemple, que també era militant de Convergència Socialista de Madrid, i teníem relacions internacionals, i possiblement haurem pogut resistir si el partit no s'haurà trencat i es mantingueren fidels a nostres postulats d'Esquerra. I això és una cosa que ens cansa, ho hem parlat moltes vegades, que el PSPB només
tu a partir de les eleccions ja te dediques només al PSPB del sector cuco, per entendre-nos d'alguna manera. I a nosaltres ens oblida tot el món, intencionadament. El que passa és que la realitat és molt tossuda. En el 34 hi ha una crisi formidable en la CNT i es tiren. I resulta que els sindicats d'oposició, mon pare era trentista, els trentistes eren la força majoritària d'aquest país. En el 36 se tornen a ajuntar. En la transició famosa, així també ve el circo de la Federica i tal, la plaça de Bous, i al final se'n va fer la mà, la CNT se despatarra. Però la realitat continua. I així el trentisme d'alguna manera està representada per la CGT, que és el que veritablement encarna l'esperit d'aquella gent. Doncs en el PSPB passa el mateix. Nosaltres serem tan PSPB, encara que les sigles, les putes sigles, no aprofitem per molt. Això és cada un el que és. I nosaltres serem tan PSPB com el PSPB este que s'estavella. I nosaltres no ens estavellem mai. I podríem parlar de coses d'estes, però no us he de fer-ho llarg. Salut i república. Rafa, sí que comentaré una cosa. El tema de la escissió, jo sí que l'haver tractat, com tu dius, és a dir, haver fet... Vosaltres, quan hi ha la escissió, que creeu un grup polític, es diu Unitat Socialista del País Valencià, jo li haver donat el mateix pes que continuï donant la investigació al PSPB si s'haguereu presentat a les eleccions, diguem-se Unitat Socialista del País Valencià, però vau fer una aliança electoral amb el partit d'Eterno Galván. Es vau presentar amb el PSP. Per tant, clar, i ja haver fet trampa, si haver dit el valencianisme polític trau un diputat i trau un senador. M'entens el que vull dir? És una interpretació. Nosaltres seguirem els postulats de la FPS i en el partit que viurem. La federació de partits, que per cert, la història és tossuda, se repeteix. Ara el PSOE ha arribat a les postures de la FPS del 77-78 i de la campanya plurinacional. Si se llegiu els documents de la FPS, és el que estava dient ara el secretari general del Pedro Sánchez. O sigui, que han passat 40 anys i ara resulta que d'alguna manera la història ens dona la raó als que pensaven que aquest estat és així. Jo, si mentre vos penseu alguna pregunta, sí que voldria dir, ha comentat en el seu moment una cosa Albert i escoltant el que estava dient Vicent i fins i tot el que s'ha dit ja en alguna de les intervencions, volia dir la qüestió del tema dels arxius i de les fonts i de tots els que tingueu documentació, per l'amor de Déu, guardeu-la i doneu-la. Tota la informació que tingueu, tots els papers que tingueu, per l'amor de Déu, guardeu-los tots i doneu-los. Necessitem un arxiu històric nacional valencià. I per tant, això faria falta que, en fi, us ho dic a vosaltres perquè esteu així, però crec que no fa falta que vos ho diga, ho sabeu perfectament. Seria, els papers del Consell Preautonòmic on estan? Perquè no estan. No els tenim, no se poden consultar, no se conserven, o se conserven però no són fàcils de trobar, o estan molt fragmentats, o has d'anar fent històries molt llargues per a consultar-ho. Necessitem que tots aquests papers que se puguen conservar per a poder treballar i posem-li a la gent fàcil, a la gent jove fàcil, i no jove, posem-li a la gent, als investigadors joves, vull dir fàcil la possibilitat de treballar i que puguen investigar. I després, com això sona fatal, agarreu-me-ho des del punt de vista sin ànimo de lucro i dit de la forma menys d'allò. Per l'amor de Déu, escrigueu memòries. Perquè teniu una sèrie de coses que contar. Qui és capaç de datar a les 4 del matí la història contemporània del País Valencià i això ho ha de posar per escrit en unes memòries. Així que poseu-les i així tindrem tota una sèrie de possibilitats per a poder ampliar i així Joan podrà fer la tesi doctoral. L'esquerra tenim un problema i és que ens mirem massa al melic orgànic i tant Albert com jo hem volgut fer una referència del paper del Partit per la Societat Valenciana i per el socialisme espanyol i europeu. Jo crec que hauríem d'intentar elevar el vol i començar a pensar, com ha fet molt bé Joan, el paper, i com l'Albert i jo hem intentat, de veure què significava el PSPB, la gent que hi havia en el PSPB, tota, també la que després va estar en USPB, que eren tots valencianistes, vam agafar dos camins diferents, de lo que això significa com a revulsiu
de la societat valenciana. Vam empeltar de valencianisme tota l'esquerra i part de la dreta, que 4 dies abans ni pensaven en una lògica valenciana en la transició. És a dir, quan el Partit Comunista d'Espanya es fa el Partit Comunista del País Valencià, quan se fa la Junta Democràtica, això és el que és realment important i és el que he volgut jo emfatitzar. Per això diria que és quelcom més que un partit, el partit que inicia, el partit que havent sigut derrotat en les urnes, derrotat com a PSPB, és capaç d'engendrar tot un moviment cívic per a que el 9 d'octubre de 1977, 3 o 4 mesos després, fora el que liderara el moviment cap a una de les majors manifestacions de la història del País Valencià, des de l'extraparlamentarisme, però des de la convicció de que aquesta manifestació, com jo vaig comprovar, anava a canviar i anava a ser útil per al canvi de les formes polítiques. Recordo un important militant del Partido Socialista Obrero Espanyol que va estar manifestant-se al meu costat en aquella manifestació, quan recordeu que el Partido Socialista Obrero Espanyol en aquell moment deia que no acaba de veure clar que això fos una nacionalitat perquè no veia clara voluntat de ser-lo. Jo vaig girar i vaig dir, este mig milió de persones que hi ha al carrer t'han fet canviar una miqueta la idea de si és voluntat de fer-lo, no? Perquè recordeu que en aquell moment se plantejava també si hi havia o no assemblea de parlamentaris, finalment no volia, però finalment s'ha fet un plenari de parlamentaris, que no era una cosa ni l'altra, és a dir, que fins i tot des de l'extraparlamentarisme va haver una incidència important tant en crear un context, un marc en què els partits que havien guanyat, que tenen menys sensibilitat valencianista, actuaren d'una determinada manera. I la transició, ja abans de la fusió amb el Partit Socialista Obrer Espanyol, ja va haver feina important. També és veritat que fins al Congrés de Benicàssim, en l'any 82, pràcticament totes les ponències polítiques del Congrés del Partit Socialista Obrer del PSPB-PSOE les redactàvem la gent que venien del PSPB. El que passa que en el Congrés de Benicàssim la gent del PSPB ens plantem davant del pacte entre Alfonso Guerra i Abril Martorell, pel qual, a pesar d'haver els ajuntaments valencians majoritàriament haver votat la màxima autonomia, diuen que no. I nosaltres, en aquell moment, s'estava definint quina havia de ser la postura del Partit Socialista. I perdem 20 a 80, més o menys, o 22 a 70 no sé què. I entenem que la funció nostra en el Partit Socialista havia de refer-se d'una altra manera. Estem canviant l'estratègia contínuament en funció de la búsqueda d'incidència a la valenciana, que després tot, com diu molt bé l'Albert, després tot és, i com diu Rafa, per exemple, moltes d'aquelles idees s'han submergit i estan eixint. Per exemple, tot el lideratge del federalisme, tot el lideratge del valencianisme polític, tot el plantejament que fa el govern a la valenciana en aquest moment, tant en el Consejo de Política Fiscal i Financiera, però també en la Santa Sant Onum de Ferraz, ho fem des d'aquesta vocació, des de la visibilitat política dels valencians, que és la situació que des de fa més de 200 anys hem perdut. Lluitar per la visibilitat política dels valencians, que era fonamental i prèvia a qualsevol cosa, fomentant la cohesió, estar junts, si la llengua ens ha dividit, que el finançament ens unisca. Si hi ha coses que ens han dividit, que ens unisca el corredor del Mediterrani. Busquem elements, busquem coses que puguen cohesionar des de les diferències dels valencians. I això és una tasca permanent que no acaba mai. I siguem més intel·ligents que els que no ho volen, que tenen més poder que nosaltres, almenys tenen més poder mediàtic que nosaltres. I això, per tant, no s'acaba a les 4 del matí del 15 de juny, fins i tot després de digerir-ho durant unes setmanes, uns dies,
vam acabar dient que cal continuar treballant en un referent diferent, en un marc diferent, etc. I això són les ensenyances de Vicent Ventura, d'Ernest Lluch i d'Alfons Cucó, de les quals jo me sent tributari dels tres. Cada un me va ensenyar una cosa, un me va ensenyar molta economia, l'altre me va ensenyar molta història del país, i Vicent me va ensenyar, per exemple, que això de la socialdemocràcia era allò que un xiquet de 22 anys havia de pensar que era l'alternativa europea per al canvi social. Peripatèticament, pel passatge d'Àvila, en el passatge de la sang, un dia i un altre, agafar-me i instruir-me sobre les virtuts de la socialdemocràcia. Això és el que fa que ara jo continuï treballant i en aquest cas amb més incidència de lo que faria si fos un ciutadà del carrer. Treballant per convèncer i que en 2 anys o 3 anys hagin convençut a una immensa majoria de gent cada volta més gran de que n'hi ha maltractaments històrics als valencians en coses tan fonamentals i prèvies a tot com és el finançament. I això, des del poder, se pot fer amb molta més eficàcia i molta més contundència que des del no poder. I Albert està treballant a la seva manera des del món de la cultura a configurar un intangible de visibilitat cultural valenciana a vocació internacional. I per tant, l'assumpció del poder, que és per lo que se diuen els partits polítics, sobretot l'esquerra, és per a transformar la societat, no per a mirar-se en melic. És el que fa que nosaltres, molts de nosaltres, encara estem en la política, encara que hàgim estat molts anys fora de la política. I hem tornat a la política perquè volem continuar transformant la societat. I això és el que fa que el record del PSPB, alguns de nosaltres, ens impel·lisca a treballar perquè aquest país, que ens estimem moltíssim, continua sent un país que està per fer. I això és el que jo volia dir, que no ens perguérem en el laberint de les coses internes i que pensaren sobretot el vol de lo que va significar el PSPB, que és molt més important en aquella època i en aquella transició i també en el que hem pogut capitalitzar cap al futur els que estem així i els que han vingut darrere. Evidentment, afortunadament, jo tinc la meva edat i dins de 4 dies ja contaré poc en la vida política, però afortunadament n'hi ha molta gent jove que tot això i tot aquest relat i tot aquest discurs el fan propi. I aquest discurs propi és el que a mi m'anima a pensar que aquest país no només està infinitament millor que a les 4 del matí del dia 15 de juny, infinitament millor, des del punt de vista nacional, des del punt de vista social, des del punt de vista de les llibertats individuals, des del punt de vista de les llibertats col·lectives, sinó que pense que això té futur. Estic convençut. Una última ronda, hi havia una paraula demanada, crec, i després... Jo, Ferran, si em permet una cosa, volia dir. Vicent ha parlat d'una cosa molt important, perquè eren les eleccions, i uns mesos després, el 9 d'octubre, qui realment estava organitzant la manifestació era el PSPB des del carrer Almirante. Jo recordo, jo era jove, estar en la seu, Alfons Cucó cridant als directius del València per a que suspengueren el partit, per a que pogués anar tota la gent a la manifestació. I realment qui estava organitzant la manifestació era un PSPB, una gent que acabava d'obtindre 31.000 vots, que no havia perdut la il·lusió, estàvem encara entusiasmats i apassionats, malgrat el pack que ens havien pegat des del punt de vista electoral. Això diu molt de la forma en què se vivien les coses i de les ganes que se li posava. I després hi ha una altra cosa que també hi ha que tindre present, perquè molta la gent que ha viscut el procés l'ha viscut de forma molt traumàtica, agafar una direcció o una altra, perquè n'hi ha 3 direccions. En el vostre cas anàreu abans de les eleccions. I molt caïnita en alguns casos, però vist en ulls de l'historiador és un procés normal. Un país en una transició cap a la democràcia que està socialitzant als ciutadans, perquè hi havia que socialitzar políticament a moltíssima gent, perquè no havia viscut en democràcia mai, ni havia votat mai. Era una experiència per als que es presentaven, els que estaven políticament molt actius, però per a la gent passiva que tenia que votar.
Era una absoluta incògnita. No n'hi havia un sistema de partits previs. El sistema de partits de la República estava absolutament desbastat i no tenia res que veure. Per tant, és normal que en un procés com ixe, que hi hagi un fraccionament polític tal, perquè l'Esquerra estava fraccionada en tota la nova Esquerra, en moviments de nova Esquerra, n'hi havia 14 o 15 partits de l'Esquerra, fraccionats, que hi haguera un procés progressiu, diguem-ne, d'aglutinar i d'integrar en plataformes cada vegada més partidistes. Ja no plataformes unitàries, sinó de partits, i crear partits únics. És normal, això. I aquest procés, vulguem o no vulguem, era un procés al que estàvem abocats. Estàvem abocats a això, vist des d'ara. Per tant, en aquell moment ho veiem com una cosa molt traumàtica, però que al final de tots els processos electorals, que realment és que confronta la realitat, i això va ser les primeres eleccions, que al final se destil·laren 2 o 3 forces polítiques, i això és normal. Per tant, veure-ho de forma tan traumàtica tampoc té massa sentit, vist que el normal és que els partits acaben confluint en aquest procés, acabaran confluint i creant un sistema molt més clarificat, molt més senzill, etc. Entre altres coses, perquè els teus companys del PSP acabareu també, on acabareu? Ja ho sé, però el partit com a tal acaba integrant-se en el PSOE, PSP-PSOE. Vull dir que és un procés normal. Ho dic perquè no hi ha que agafar-se tant a lo dramàtic, no? Era un procés prou normal el que estàvem abocats. Això és així. Tan normal, perdona Rafa, tan normal i tan interessant que l'últim comitè nacional del PSP-PSOE de la setmana passada me vaig identificar tant amb la persona que en aquell context del que estem parlant estava més allunyat que de Vicent Garcés, de les paraules i de les coses que va dir, que quan va acabar de manera ostentòria, jo, que estava en primera fila en la meva condició de conseller, me vaig alçar i li vaig fer una abraçada davant de tot el comitè nacional. Atenció a el que estic dient, És a dir, estem parlant d'un cicle que ha arribat a un moment en què allò que vàrem sembrar en aquell moment, amb totes les contradiccions, que les que ha dit Rafa o les que puc dir jo són poques al costat de tot el que va passar, no? Però, m'enteneu? És a dir, la sembra va i acaba dins del socialisme trobant-nos els que realment estaven prop. I això del Comitè Nacional del PSP-PSOE de la setmana passada diu molt perquè me vaig dir, i ell se va emocionar tant com jo. M'enteneu? Es vam emocionar de veure-vos no sé quants anys després abraçant-nos perquè el que dèiem era allò que sentíem molt pròximament. És molt important que ho tinguem en compte per a relativitzar tot, no sigui que ens quedem, diríem, com està això dels arbres i del bosc, que no pugui veure el bosc. És l'únic que volia dir. Jo, la veritat és que tindria moltes ganes d'intervindre perquè no sé si estic molt d'acord en el que s'està dient ara, però com me toca la funció de moderador no diré res. Hi ha 2 paraules demanades, si hi ha algú més així fer... No. 2 paraules, veritat, i si algú més vol dir... Influir en el canvi polític en la societat. Mira, en aquest moment hi ha unes primàries en el Partit Socialista. Són 2 concepcions totalment diferents sobre el federalisme, sobre el valencianisme polític. És que està molt bé, sintetitza molt bé els 2 candidats, les 2 concepcions del socialisme valencià. Imagina si té recorregut això. Per tant, sí, molt menys de lo que haguérem desitjat molts, amb desesperació moltes vegades en moltes circumstàncies, amb moltes derrotes internes i externes, però hi estem treballant, intentant que, com he dit al principi, tal com volem que els valencians siguin visibles en Espanya, volem que el PSPB siga visible en el PSOE. Potser no
en la dimensió que desitjaríem nosaltres, però lluitem per aquesta visibilitat. Mira, quan jo, en l'últim Consejo de Política Fiscal y Financiera, me demanen, és l'època anterior, en l'època de la gestora famosa, me convoquen al Ferraz a parlar sobre quina és la posició dels socialistes en el Consejo de Política Fiscal y Financiera sobre el sostre de dèficit, i el que liderava jo diu: heu d'abstindre-vos perquè acabem de pactar amb el PP una cosa molt important, que és que el salari mínim interprofessional, que està congelat des de fa 5 anys, diríem, se descongela i puja no sé quant, no sé més, i per tant això hem aconseguit demostrar que estan en minoria, tot això. Jo aplaudisc tot aquest ús de que estem en minoria per aconseguir el que ells no hagueren fet mai en majoria absoluta, però jo no me puc abstindre. A mi una dècima en el sostre de dèficit a mi no me soluciona. Del 0,5 al 0,6 jo estic l'1,4 i l'1,5, perquè l'infrafinançament que patim els valencians no és comparable amb res. Bueno, allí se va armar la de Déu és Cristo, però jo vaig anar al Consejo de Política Fiscal i Financiera i l'última cosa que vaig fer abans de votar és telefonar al meu president. Dic: president, jo vaig a votar que no, malgrat tot. I me diu: conseller, fes el que creus que has de fer. Això és valencianisme efectiu. Com quan se va enfrontar a la moció dels senadors andalusos i dels senadors manchegos, etc., sobre el corredor mediterrani, i li vam dir: i només tenim un senador, que és Joan Lerma, que a més no és territorial, és d'això, i van dir: si voteu això, hi haurà clarament una divisió del vot dels senadors del PSOE, i se va retirar la moció. Això és valencianisme pràctic. Podíem fer més coses? Naturalment que podíem fer més coses i les coses foren diferents, però quan jo estic en el Consejo de Política Fiscal i Financiera i veig que ja no estic a soles, que no és una qüestió de partit, que n'hi ha milers, desenes, centenars de milers de valencians que ja són sensibles al tema de l'infrafinançament, que això no havia passat en la vida, des dels empresaris fins als xiquets que van al batxiller. Què voleu que vos diga? Escolta, jo me sent molt fort. I això vol dir que el propi país està sent conscient que ha d'eixir de la invisibilitat política de fa 200 anys. Què és el que jo voldria? No, jo crec que és insuficient, però és que és el país que tenim, un país de mínims nacionals, almenys com s'ha demostrat reiteradament. Bueno, aquesta és la via que hem agafat alguns per a contestar-te la pregunta que m'has fet. Jo no fa res, i com jo molta gent. Per el que dius dels arxius, això Albert és conscient, nosaltres, Vicent també és conscient, des de fa 4 o 5 anys hem estat arreplegant tot l'arxiu de la clandestinitat del PSPB i en aquests moments estan des de la primera fulla, que la imprimirem nosaltres, fins a l'últim boletí, fins al trencament. La primera vegada que n'hi ha a Berlín, la visita guiada no perdia pata per dir lo mal que ho havien fet els comunistes, però comunistes molt mal. I quan ja acaba la visita li dic: escolta, ensenyem-nos ara el paradís. Diu: no, és que en el paradís no n'hi ha avingudes, el Corte Inglés i almacens i coses d'aixes. És a dir, que no sé el PSPB després del trencament quins arxius documentats té i si té a l'abast d'algú, però els arxius del PSPB de la clandestinitat, tot, fins a la discussió de la política militar del PSPB està depositat a l'arxiu. I si algú, això en cas complicat, me crida, veniu com vingui ell i li ho facilite sense cap problema. Perquè jo me queda còpia de tot per si li voten foc, perquè també seria una manera de borrar-nos la història i n'hi ha que ser precabuts. Salut i república una altra vegada. Alfons Cucó, que va fer un arxiu personal molt potent perquè alguns altres companys li vam donar materials, va fer una entrega, un depòsit del seu arxiu en la Universitat de València i en aquest moment està en el departament. Per tant, vull dir, poquet a poquet es van juntant papers que poden al final, dins d'un temps,
Si algú, a més té ajudes, no com Joan, pobre, que ha tingut que treballar en les pitjors condicions i ha fet un llibre magnífic, xapó, perquè ho ha vist des de fora, millor que si ho haguera escrit jo o si ho haguera escrit Rafa, perquè Rafa i jo estem contaminats, però tu no estàs contaminat. I des d'aquest punt de vista crec que és molt important que hagis treballat des de fora i ho hagis fet tan bé, de veritat. Me'l vas menjar, me'l vas llegir quasi d'una, quasi com una bona paella, diríem, no? Me la vas menjar tot. I això diu molt de la serietat del rigor. Perquè és que s'havien fet coses, i, en fi, té una perspectiva molt rara. Els roïns de la pel·lícula érem els PSPBs en la transició, això és escrit. D'una perspectiva del PC, d'una perspectiva, etc. I clar, això tampoc interessa. No interessa a la gent jove. Aquestes cuites polítiques no interessen. El que interessa és ser notari, a ser possible, com a bon historiador de la realitat. I això tu jo crec que ho has fet en aquest llibre. Enhorabona. Pel que s'ha comentat el tema dels arxius, pel que ha comentat Carles, no? A mi, ara has comentat el del Vinyana, que has dit el Vinyana, que té 4 caixes. A mi m'ha passat, estudiant al PSPB, em vaig posar en contacte amb gent de Castelló de la Plana, vaig parlar amb Vicent Pitarch i en Falo Meneso, i Meneso a mi me'n va portar 4 també, 4 caixes. Me les va pujar allà a dalt, saps? A Catalunya. Vull dir que és un tema de comunicació i d'anar aglutinant. Vull dir que això, exacte, és posar una política clara i anar a agrupar-ho. Això cap problema. De la universitat, però en un lloc d'accés públic. Exactament. Ara mateix la Biblioteca Valenciana i l'Arxiu de la Generalitat, que és on has portat tu el teu arxiu, estem arreplegant moltíssim material. També és cert que després n'hi ha gent que se nega també a donar material, perquè n'hi ha gent que no... Ja, però per demanar-ho no serà i sí que n'hi ha una voluntat. Inclús s'observa que hi ha molta gent que en els últims 20 anys no tenien massa interès en portar això a la Generalitat i ara sí que tenen la consideració de portar-ho i consideren també que va en la direcció que es volia, de fer un arxiu realment complet sobre això.